Això és Adolescents i Cat. Donem la benvinguda a en Iago. Iago, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. No el veieu una mica més moreno? Ha provat els comodines. He caigut a la trampa del jefe i potser m'ho diré. Ja som dos de cinc que portem comodines. comodines. Iago, de què parles aquesta setmana? Doncs avui vinc a parlar-vos d'una app que ajuda a combatre l'assetjament i, en general, qualsevol conflicte que puguin tenir els adolescents. Es diu Resol, ara mateix l'estan fent servir a més de 50 centres a Catalunya i Andorra, i un d'aquests centres és l'Escola Gent de Mataró. Aquí fa 3 anys que la fan servir i un dels seus alumnes, el Gerard, que ja està cursant tercer d'ESO, ens explica com funciona. Si veiem doncs, algun cas a l'escola d'assetjament o que ens estan assetjant a nosaltres, podem clicar aquí i enviem un missatge al professorat, a algun professor en concret, sobre això, de manera anònima o no. Llavors és molt més senzill, ja perquè només obrint l'aplicació ja pots enviar el missatge, que s'envia immediatament, a part de que pots conversar amb el professor, pots tenir un xat i explicar doncs, tot el que ha passat. Aquí la clau, com explicava, és l'anonimat, perquè els alumnes no tenen por de ser titllats de xivatos. Clar. I la Sara Sánchez, que és una de les psicopedagogues del centre, ens explica com actuen els docents un cop reben les alertes. Quan rebem un clic, iniciem una conversa amb l'alumne a través del xat i valorem la situació per veure realment quines són les actuacions més adequades per resoldre el conflicte que ens estan explicant. En aquesta escola ens han dit que la majoria d'alertes han respost fins ara a casos lleus, però sí que els ha servit l'app per detectar situacions a temps que es podrien haver agreujat molt. La Mirta Blanco és una altra de les psicopedagogues i ens posa un exemple. Un dels casos que us podrem explicar va ser el cas d'unes alumnes que van denunciar una situació que s'havia produït inclús fora de l'escola, no? En un context de xarxes socials, i que gràcies a l'eina, a l'app, doncs van poder fer aquesta captura de pantalla, no? Això ens va permetre adonar-nos que hi havia doncs, una situació de conflicte en aquell grup, i a partir d'aquí doncs, vam poder anar estirant del fil, anar parlant i anar duent a terme actuacions doncs, de mediació, no? Que es podria dir, per poder solucionar el problema. Una de les coses que ens sembla més interessant d'aquesta app és que et dona una volta més a l'etern debat sobre si la tecnologia pels joves és perillosa. Doncs escolteu el que diu el CEO de l'app, el Josep Fígols, que ho té molt clar. La tecnologia mòbil moltes vegades es diu que porta coses dolentes, el ciberassetjament, i és cert, però nosaltres creiem que la tecnologia també pot aportar coses bones, perquè amb Resol ajudem a resoldre problemes de la nova tecnologia, del ciberassetjament, però també problemes que han existit tota la vida. L'empresa responsable vol fer una versió per adults, per fer-la servir a la feina. I veurem si entre la gent gran funciona tan bé com amb els adolescents. Iago, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.